Doncs mira, que avui feia molt bona tarda i he dit, anem a provar el mode aquest de seguiment del dron que no he tingut l'oportunitat de fer-ho i ho vaig descobrir fa molt poc. Aquí ja em teniu havent enquadrat imatge i tot, arrenco amb el cotxe, veieu el parrillista darrere, llavors doncs dic, el dron no m'està seguint. Ja veus tu, doncs, hòstia, hòstia. La imatge tremola bastant, ja veieu que jo no sabia què fer. Devia anar, no sé, primera marxa, quinze paraules així, i ja veig venir l'arbre, veig venir l'arbre, veig venir l'arbre, dic, hòstia, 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 ja veieu com freno, i buf, i clar, el dron feia pi, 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 i espera un moment, com es puja, com es baixa, clar, jo estava conduint el cotxe, estava conduint el dron, i que agafa el mando, aparta'l, vale, ben lluny, ben lluny. Ah, enquadro una altra vegada, clic-clico el cotxe i li clico una altra vegada al programa i go. Jo me l'anava mirant i dic, uf, aviam ara què fa. Aviam què fa perquè va endavant enrere com un boig i no s'acosta. S'acosta una mica, però dic, aviam. No sé, realment, si ara agafa i cau, no passa res, vull dir, agafo, torno enrere i l'agafo, vull dir, és fàcil de trobar, és fàcil de veure, no té cap misteri. Me'n vaig i em va seguint, però la carretera ja s'acabava allà, aquell edifici. I dic, espera un moment. I veig aquí al fons, veieu, hi ha un descampat, i dic, espera, bueno, un descampat. I dic, vaig a donar la volta un moment, aprofito, miro com està el dron, no sé què, i aviam, m'hi torno a fer la ruta de tornada perquè veig que ha sortit bastant malament, la veritat. Un cotxe passa, vale, el giro del taxista. I mira, i tornem a arrencar. I aquí em comença a aparèixer un cartell i comença a pitar una altra vegada el dron com un boig, que posava l'objectiu és molt inestable. Veus com l'estic mirant? Què collons li passa al dron? I aquí veig que la imatge és molt estable, sembla que no tremola, que no hi ha lag, que no hi ha cap problema. Veig que s'espavila el dron, veus que comença a agafar la velocitat que estic jo amb el cotxe i dic, vinga, accelerem. I poso una marxa, em menjo la curva i porta una velocitat. Llavors, dic, vaig bé, vaig bé. Poso tercera marxa, poso tercera marxa. I genial, una toma genial. I aquí ja s'acaba. I just miro, miro i dic, espera, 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 que hi ha un arbre que encara me'l menjo. I apa, i s'acabó.